representen des dels ajuntaments, els qui defensen des de la proximitat que la millor manera de conèixer les seves diversitats i opinions és a través de les urnes. Avui també ens acompanyen més d'un centenar d'alcaldes d'una gran diversitat política i territorial. Dins d'aquest marc polític, volem disculpar l'absència de l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, que per motius personals de pes no ha pogut ser aquí. Volem conèixer l'opinió d'alguns d'aquests alcaldes. Marc Castells, d'Igualada. Dret. Quin creu que serà el compromís del món local en l'organització d'un referèndum? Hauríem de tenir el micròfon aquí. Perfecte. Bé, molt bon dia. Des del món local, dos compromisos. El primer és el que va dir ahir el president Puigdemont. Els alcaldes i alcaldesses, les properes setmanes, mirarem als ulls dels nostres veïns i de les nostres veïnes i els direm amb serenitat, amb convenciment, amb fermesa, amb il·lusió, que el dia 1 d'octubre votaran. Gràcies. I el segon compromís, molt important, des de la màxima transversalitat que representem els alcaldes i alcaldesses, és a partir de la determinació del govern de Catalunya i del president Puigdemont que suspenem la militància dels nostres partits polítics per militar només per Catalunya. Maite Aymerich, alcaldessa de Sant Vicenç dels Horts. Els alcaldes teniu un mandat dels ciutadans, us han votat. Com materialitzareu aquesta responsabilitat que us han dipositat a través de les urnes? Molt bon dia a tothom. Si la calor d'avui no ens mata, des dels municipis el que farem és posar a disposició de la Generalitat els locals electorals, com en qualsevol comici, per tal de que tots els ciutadans de tots els pobles de Catalunya puguin anar a votar com qualsevol altra convocatòria, amb tranquil·litat, amb il·lusió i amb molta, molta esperança. Gràcies. Eduard Calvo, Argentona, com definiria el paper del municipalisme en defensa de la democràcia? Doncs la veritat és que ja des de fa molts i molts anys els municipis hem estat baluard en defensa de la democràcia. Ja el 31 els municipis van proclamar la república. I ara, el 2017, ho tornarem a fer. Al costat del govern, els municipis serem baluards en defensa d'aquesta democràcia, de la democràcia catalana, en contra de qualsevol imposició. Visca la terra! Doncs de nosaltres podeu esperar tot el nostre reforç, tot. Com a representant dels regidors i regidores dels ajuntaments de Catalunya, us vull dir que estem a la vostra disposició, president i govern de Catalunya. Teniu tot el nostre suport i us posem a mans vostres. David Font. Tindran garantit el dret a vot? Bona. Crec que el sentiment d'identitat d'un poble és la seva força. Quan necessitem, quan tenim necessitats, el que fem és unir-nos, la proximitat, el posar en comú les idees. Tot, sabem que des dels pobles petits, el que més és l'actitud. I l'actitud és la que volem encomanar a Catalunya, la que volem encomanar, perquè ara sí que tenim l'actitud correcta. Seguim